Um, avui comparec uh, aquí davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per ser jutjada ho faig um, amb el màxim de serenitat amb la consciència molt tranquil·la ho faig també amb una clara voluntat de confrontar qui està reprimint el moviment independentista qui està articulant tota aquesta estratègia que vol criminalitzar i reprimir un projecte que és legítim, que és el projecte independentista, que és el projecte de República Catalana. Ho vaig fer quan vaig compareixer davant del Tribunal Suprem, davant del jutge Llarena, i continuo fent-ho avui aquí davant del Tribunal Superior de Justícia. I ho faig per reafirmar unes conviccions que tinc molt clares i que és que respondre i actuar per donar resposta a un mandat democràtic d'una majoria parlamentària i que organitzar un referèndum no és cap delicte, al contrari. I per tant, amb aquestes conviccions i també amb el ferm convenciment que estem davant d'un conflicte polític, d'un conflicte d'arrels democràtiques, la solució no serà mai en els jutjats. La solució serà sempre política.